Well, it was molt bé. Ha estat una tarda molt intensa com a conclusió d'aquest seminari que hem celebrat avui. Tots aquells que vulguin continuar demà, Oriol us donarà informació sobre el que farem demà, després a continuació. Com a conclusió, només dir-vos adeu, perquè alguns dels nostres amics i clients parteixen cap a Barcelona avui. Unes paraules del vicepresident de l'alcalde per la Pau, el senyor Mayoral, que és l'alcalde de Granollers, que, com podem veure, ha estat una de les ciutats més bombardejades de Catalunya. Té vostè la paraula. Molt bon dia i molt bona tarda. I, en primer lloc, agrair la invitació. Per mi, estar avui aquí és un honor. Agraeixo que hagin pensat en Granollers, en l'alcalde de Granollers i sobretot en Alcaldes per la Pau com una organització de municipis que té un compromís molt clar amb la lluita i amb el treball per la pau. Deixeu-me, però, fer algunes referències al que hem dit avui i com ho vivim, com ho viu una ciutat que va ser bombardejada, com s'ha vist, durament bombardejada. La reflexió d'avui parlava de Barcelona i de Londres, però en tot cas el fet que avui Granollers estigui aquí jo crec que vol dir una cosa, que és que quan es pensa en Barcelona i en Londres s'està pensant en ciutats bombardejades, s'està pensant en el concepte que abans se'ns parlava de guerra global, de que un moment determinat es decideix que les ciutats són objectius. Objectius en les guerres declarades i en les guerres difuses. Ahir va ser objectiu Manchester. En les guerres no declarades, en les que també les ciutats són el gran objectiu. Ens acompanya un company representant de l'Ajuntament de Manchester, el nostre condol i el nostre suport. Hem vist unes imatges colpidores, unes imatges que ens fan bullir la sang i que ens deixen absolutament corpresos. El Ramon Arnabat, a més, ha posat una altra imatge que a mi, encara avui, cada vegada que la veig, m'emociona, que és la imatge de l'edifici més rellevant de la meva ciutat, la Porxada, bombardejada, amb nens i nenes, homes i dones morts al carrer. El Noet ens ha parlat de la seva àvia. Els meus avis viuen a 100 metres, aquest espai. Els meus avis venien al mercat quan va passar això i van tenir sort. Els meus pares, el meu pare, anava a l'escola a prop d'una escola bombardejada. Recordeu, a Granollers, 9 del matí, 5 avions italians deixen anar 700 quilos de bombes i maten en un minut 224 persones i deixen més de 500 ferits en una petita ciutat d'uns 13.000 habitants en aquells moments. És a dir, el 6% de la ciutadania va quedar afectada, morta o ferida. La proporció és brutal. I efectivament allà hi havia gent amb noms i amb cognoms com a tot arreu. El que passa és que quan parlem de ciutats podem posar els noms de les persones. Sabem que ha mort l'Antònia de la farmàcia, sabem que ha mort la dona del mestre Ruer i que ha deixat 4 nenes, li posem noms i cognoms. Les ciutats són l'espai en el que podem fixar la mirada i podem identificar tot allò que a vegades analitzem i veiem d'una manera més estereoscòpica, si voleu. És el lloc per parlar, per escoltar, i és el lloc per posar nom a les coses. 31 de maig del 38, aquest esdeveniment a Granollers, aquesta gran desgràcia, 39, gener del 39, més bombardejos en el moment de l'eixida de les tropes republicanes i de la gent que marxava cap a l'exili. La ciutat també va ser durament bombardejada, una ciutat que té la marca de les bombes molt interioritzada. I després d'això, el silenci del franquisme. Els meus avis, els meus pares, ens deien
al costat de l'estufa a l'hivern, quan la conversa és més llarga, ens explicaven el que havia passat. I ens deien, nen, això no ho expliquis, però això va passar. Nen, guarda-t'ho, però ho has de saber. Silenci, silenci del franquisme, la pau que no és pau, que és por. El Raimon ho explicava en una cançó, a vegades la pau no és res més que por. I la meva generació va viure durant molts anys la pau de la por. Quan vam recuperar la democràcia, un grup de persones que havien viscut el bombardeig i l'Ajuntament van decidir que un dia o un altre havíem d'aixecar la veu. I efectivament, quan es va complir el 50 aniversari del bombardeig, any 88, vam aconseguir reunir les forces suficients, el coneixement suficient, acompanyat per historiadors fantàstics, el Joan Garriga, el més paradigmàtic, amic del Ramon, vam aconseguir les forces suficients com per explicar-nos, com per poder adreçar-nos en els nois i les noies, en els estudiants. Va ser un moment emocionant, commemorar el bombardeig a la ciutat 50 anys després. Sortir del silenci. Volíem sortir del silenci i volíem que la democràcia recuperada fos la musculatura que ens permetés aquest lligam entre societat civil i ajuntament per tal de posar veu a aquella gent que ja no el tenia. I vam recuperar aquest moment i vam plorar en veu alta, vam plorar els nostres morts, perquè es havia de plorar els morts, no els havíem plorat. Els havíem plorat en silenci i vam voler-ho fer junts i d'una manera clara, plorar els nostres morts. Però alhora el que volíem era recuperar la memòria, saber on estàvem, saber què havia passat. Fixeu-vos que l'any 88 encara, quan vam fer aquesta primera commemoració, ens pensaven que ens havien bombardejat els alemanys. L'any 88 va ser un historiador, Joan Garriga, qui va identificar precisament que el bombardeig va ser pels avions italians. Volíem recuperar la nostra memòria, però sobretot volíem dir amb una veu molt forta, volíem dir mai més. La generació dels meus pares, els meus avis, la meva, encara podíem posar-nos d'acord, perquè encara hi érem tots. No? Els meus avis ja no hi són, la generació dels meus pares està desapareixent. Però podíem fer-ho, i vam fer-ho. I vam dir molt alt, mai més. I vam començar a pensar i a dir-nos que les ciutats que hem vist sang en els nostres carrers tenim l'obligació d'explicar-ho. Tenim l'obligació de fer-ne un relat d'història i de futur. I tenim l'obligació d'aixecar la bandera de la lluita per la pau. I Granollers, a partir d'aquest 88, va començar un trajecte, amb alts i baixos, com tots els trajectes, en el que vam començar a generar un discurs i una estratègia al voltant del treball per la memòria històrica, però sobretot del treball i el compromís per la pau. Us descric molt ràpidament aquests eixos perquè em sembla que poden també ajudar a buscar aquest espai positiu que se'ns demanava, no? De no només recordar, sinó alhora generar estratègies per tal de compartir històries i buscar aquesta referència que ens permeti que aquest mai més estigui cada dia més a la vora. Nosaltres, en primer lloc, el que volíem, el que vam posar sobre la taula com a element estratègic és treballar molt intensament per conèixer la nostra història. No la coneixíem prou. Recuperar la nostra memòria era essencial. Els motius de la guerra, els efectes de Granollers, què va passar doncs, amb els diferents moviments polítics durant la contesa i també com va actuar el franquisme, quins van ser els efectes de l'actuació del franquisme. Granollers ha aconseguit historiar d'una manera nítida pràcticament fins al 75, amb elements que a vegades han fet aixecar doncs, espines en les relacions socials, però la història és la història, no? Però ens semblava que el que calia era essencialment conèixer la nostra història
perquè així també ens reconeixíem com a col·lectiu. Conèixer, reconèixer-nos per mirar cap endavant. El segon element d'aquesta estratègia era explicar i compartir, no quedar-ho, no quedar-nos-ho a la biblioteca, en els estudiosos, sinó viure-ho a la ciutat, viure-ho amb la ciutadania. Des d'aquest punt de vista, l'educació és la clau. I nosaltres hem desenvolupat estratègies d'educació per la pau, jo crec que potents. Educació a les escoles, per suposat, però també educació molt més enllà de les escoles. La setmana que ve, com commemorem el 31 de maig, aquests 79 anys del bombardeig, totes les escoles de primària hi seran, totes. Amb feina feta, amb treball doncs, portat a les aules des de molts mesos enrere, però és que fa escassament 3 setmanes ho vam fer ja amb els estudiants de secundària. Educació per la pau com un element que ha de formar part d'aquesta estratègia de la ciutat. Deia educació a l'escola, però educació també en el conjunt de la ciutadania. Hem vetllat molt i molt perquè l'intercanvi entre generacions es produeixi. Quan vam commemorar el 70 aniversari del bombardeig l'any 2008, vam fer una trobada que va ser, a banda d'emocionant, absolutament útil, entre persones que havien viscut el bombardeig i la generació dels meus fills. I vam generar un sorprenent diàleg intergeneracional en el qual vam descobrir que els meus pares explicaven als meus fills coses que a mi no m'havien explicat, coses que havien quedat al pap d'aquells moments dramàtics, coses que no es podien explicar perquè la por també tenalla la paraula. I des del punt de vista, aquesta història va generar un itinerari que seguim caminant. Educar-nos també a partir de tenir molt clar que la paraula és l'element clau que ens ha de permetre el trobar aquests vincles entre generacions, escola, societat, famílies. El tercer element és el treballar molt al voltant dels espais de memòria. Mireu, a la nostra ciutat, si us hi passegeu, veureu, una idea que no és original, la vam copiar entre altres jocs de Sarajevo, veureu que hi ha uns punts en els que apareixen unes rajoles de color vermell. Els nostres nois, les nostres noies, els nostres ciutadans saben què vol dir. És el lloc on van caure les bombes. A Granollers, el Memorial Democràtic ens va ajudar a fer-ho possible. Vam identificar els espais en els que les bombes havien colpejat la ciutat i avui estan presents. I ens serveixen per explicar-li als nois i a les noies que per aquest lloc on passegen, allà on fan aquell petonet el nòvio o la nòvia, allà on fan la festa, un dia van haver-hi persones agonitzant o persones morint, persones patint. I forma part també d'aquest discurs, de recordar que aquest espai urbà, avui un espai en pau, va ser no fa tants anys, 79 anys no és tant temps, va estar durament massacrat. I la generació dels seus avis va patir allà la pèrdua d'amics, com els que tenen ells passejant per la ciutat. Espais de memòria, recuperació als refugis, alhora també, a banda de recuperar la memòria de l'horror, com són els refugis, l'arquitectura de l'horror, com són els refugis, també generar arquitectura de la pau, i així també vam construir un centre de cultura per la pau, que vol ser la referència per mirar endavant. El quart eix seria el de la participació. Si la commemoració és el bombardeig, si el pensament sobre el bombardeig és purament institucional, no serveix. Si és només un esforç de l'Ajuntament per fer un acte formal cada 31 de maig, hem fracassat. El 31 de maig necessàriament ha de ser commemorat per la ciutadania i afortunadament a Granollers cada any hi ha entitats que s'assumen a l'organització d'events complementaris, paral·lels, alternatius, és igual. Però avui
aquest treball per la pau no és un treball de l'administració, sinó que és un treball de la societat. Entenem que no hi ha cap altre camí que el comprometre'ns globalment com a societat amb aquesta lluita. És un projecte de ciutat, no és un projecte de govern. És un projecte de la ciutadania, és un projecte d'aquesta musculatura social que Granollers ha sabut construir. El següent eix és el del compromís. El nostre mai més no pot ser un mai més purament anecdòtic. Granollers intenta estar en totes les reflexions, en totes les accions en les quals lluitem contra la violència, contra la guerra i especialment contra els motius de la violència de la guerra. Granollers accentua a partir d'aquest compromís la seva feina a partir d'assolir l'objectiu essencial, que és treballar per l'igualtat i per l'equitat, que en definitiva és el factor essencial per tal de tenir una societat més justa i més solidària. El següent element és el treball en xarxa. Mireu, estem convençuts que un ajuntament sol no pot fer res. I per això Granollers ha buscat sempre aliances. Fa molts anys vam entrar a formar part de la xarxa d'alcaldes per la pau. Avui aquesta xarxa és la xarxa municipalista més important del món amb la lluita per la pau. 7.500 ajuntaments de tot el món que agrupen aproximadament 1.500 milions de persones. Ens sembla que és rellevant que la xarxa sectorial més municipalista, més important del món, s'adreci i estigui centrada en aquest objectiu, en l'objectiu de la pau. I per això nosaltres ens hi vam implicar i la nostra feina i la nostra capacitat de generar alternatives va fer que l'alcalde d'Hiroshima ens demanés que ens integréssim a l'executiva mundial, cosa que vam agrair i que intentem, en aquest àmbit, el ser la veu d'una part d'Europa, aquest sud d'Europa, aquest sud d'Europa i aquest nord d'Àfrica, aquesta Mediterrània, tan colpejada en els darrers temps. No? En aquest treball amb la xarxa d'alcaldes pel Pau, nosaltres avui estem liderant la xarxa d'alcaldes pel Pau de Catalunya, que té 200 municipis, un nombre important, i que té una executiva formada per alcaldes i alcaldesses de totes les formacions polítiques i que és molt activa conjuntament amb instàncies com el Fons Català de Cooperació i al costat de la Federació Catalana de Municipis o de l'Associació Catalana de Municipis. Creiem que és imprescindible la xarxa perquè creiem també que el municipalisme té respostes que els estats no tenen. Nosaltres estem convençuts que, i tenim la convicció que en aquests moments en què els estats callen o miren cap a un altre costat, és més imprescindible que mai la veu del món local, la veu dels alcaldes, les alcaldesses. Creiem i estem convençuts que els municipis som bons agents de pau i ho diem en veu alta des d'Alcaldes per la Pau i des de moltes altres instàncies. Som bons agents per la pau per molts motius. En primer lloc perquè els municipis no tenim armes i per tant el nostre instrument millor és la paraula, és el diàleg. Els ajuntaments, els municipis, sabem parlar i sabem escoltar i sabem construir a partir de la mirada directa als ulls d'altres comunitats. I sabem parlar i escoltar també a les nostres ciutadans i les ciutadanes. Per tant, el municipalisme el que pot fer i el que pot aportar en aquesta estratègia que jo estic convençut que passen als estats per tenir com un element central la societat civil, el que pot aportar el municipalisme és la veu de la gent, la veu de molta gent, a l'hora d'aquest debat imprescindible sobre una nova governança que sovint supera els estats. Nosaltres estem també en millor condició per fer aquesta feina, aquest treball per la pau que en molts estats, perquè hem après a cooperar, hem après a buscar aquestes aliances específiques que ens permeten definir objectius concrets. Per tant, des de Granollers, des d'Alcaldes per la Pau, una feina que ens sembla imprescindible
en aquest debat sobre el futur de la humanitat, en aquest debat i en aquest compromís per la pau, és enfortir estratègies de cooperació que tinguin l'arrel i la base amb la societat civil, amb el diàleg a la societat, i que a partir del municipalisme també exerceixin aquest paper de lobby permanent per tal de portar els estats cap a llocs en els que molt sovint s'escapen. CGLU, Ciutats i Governs Locals Unides, Alcaldes Palapau, són xarxes que entenem indispensables per tal de definir un nou discurs que atengui a la proximitat com un valor essencial per construir un món en el que la paraula sigui l'element bàsic per avançar i per fer possible aquest objectiu imprescindible d'igualtat, de justícia i de llibertat. Jornades com aquesta ens hi ajuden. Moltes gràcies per haver-nos convidats. Moltes gràcies, Josep Majoral. Res més, agrair també a l'Albert Royo, que has de marxar, i a Diplocat, una vegada més, d'haver pogut barrejar la recerca històrica, la nova documentació sobre els fets, sobre el nostre passat, barrejar polítiques públiques, també gràcies als diputats del Parlament de Catalunya per haver vingut, i òbviament els ponents que ens heu acompanyat aquí, a l'Imperial War Museum, als traductors, la traductora, moltes gràcies també pel seu esforç, a l'equip de la Carolina, a l'Oriol, a la Laura, i bé, a tots vosaltres, on descuido segurament molta gent, però bueno, seguirem treballant. Pensem que la reflexió i aquests seminaris i aquests debats, com diem, transnacionals, transfronterers, són molt importants. La visió que deia l'Albert també aquest dematí sobre polítiques públiques, avui en dia, si no tenim en compte una miqueta aquestes xarxes que deia l'alcalde també, doncs ens mirem massa el nostre melic, que ens n'hem de mirar molt també, perquè hem de fer moltes coses, però aprenem, coneixem abans d'actuar, com he dit abans, i bé, seguirem treballant aquests temes, esperem tornar a convidar-vos i a veure-us en moltes de les nostres activitats com a xarxa, i esperem tornar també a parlar i a treballar amb el Diplocat sobre altres temes al voltant dels usos del passat, de les diatribes i envitricolls de la memòria, i res més, seguirem treballant també per construcció de democràcia i de pau. Moltes gràcies.